Avui he vengut a parlar de bones pràctiques o el manco d'aturar les males pràctiques que du a terme la gent en el dia a dia quan se relaciona amb altres persones. A mi, per damunt de tot, hi ha una cosa que me posa molt nerviós i tu has definit perfectament, és la gent invasiva. Aquesta gent que se t'acosta així a sa cara, que sents el seu alè quan te xerren, que tu proves de fer una passa enrere per fer-te'n fora i ells te fan una passa endavant i que, naturalment, si tiren una perdigonada, la perdigonada t'aferra damunt. Per què feis això? O sigui, no em porta, vos sentim ben igual. No vos volem sentir salé i molt manco ses baves. Hi ha una persona en la que jo trac sovint... Té nom, aquesta persona? Sí, però no el podem dir. Hi va un dia a Joana, la meva dona, que li dic, Joana, que avui, amb aquesta persona X, dic, tanta sort que no érem un bar a les fosques. Dic, perquè de lo que se m'acosta, i és un home. Així, haguéssim acabat liats avui si estam amb un poc menys. No te m'acostis tant. Mira, hi ha una distància estàndard que és. Aquesta que tenim en Xisco i jo ara mateix. Jo ara estic estirant el braç. Sí, els braços. Sí, o sigui, aquí on t'arriba el braç, stop. Què més te molesta? Aquesta gent que... No sé si ho heu sentit, sí. que te xerra sí, i te pega copets. No me toquis! Hi ha una cosa que és bastant delicada i que mereix que la desgranem passa a passa, que és el fet de donar sa mà. Donar sa mà és molt delicat i no és fàcil. Donar sa mà en la justa mesura. Jo, per exemple, per començar, no puc aguantar aquesta gent que te dona sa mà. Hi havia un entrenador que quan nosaltres li havíem d'anar a fer una entrevista quan jo estava a esports, teníem pànic anar-hi perquè era d'aquesta gent que te donava sa mà i te l'apretava i feia mal. O sigui, quan tu dones sa mà, no em porta que rebentis sa mà i fa ir mal a l'interlocutor. I també és igual de lleig aquesta gent que te dona sa mà flàcida. Ah, sí. No puc aguantar aquesta gent, tu un pot de caràcter. Se m'amolla. Sí, per favor, un pot de personalitat. I després, aquesta gent que no t'amolla sa mà. Així. Hola, com va? Ja està. Però l'altre dia un senyor me va donar sa mà i te juro que va estar de 10 segons donant-me sa mà, fins que, clar, ja al final te tornen... I va ser un poc violent perquè vaig d'estirar així com... Quita. Me posa quasi tan nerviós com la gent que ara ha adquirit aquest... Anava a dir puta, no ho diré. Aquest vici d'agafar el telèfon, tio, i xerrar pel carrer amb les mans lliures, en l'altaveu posat. Sí, a mi no m'interessa la teva conversa. Hi ha un senyor que també, si m'escolta, que m'escolti, que se m'asseu els dematins en el bar, a la taula del costat, i aquell home crida, entenc que deu ser la seva dona, que no deu viure aquí, i fa videocridades en el bar. Un bar no és un lloc per fer una videocridada. No me miris amb aquesta cara. És que estic apuntant i estic al·lucinant. Vull saber a on arriba tot això. També me fa bollir la sang que aquesta gent que decideix veure vídeos de YouTube, de Twitter i tal, en el bar. A mi que m'amarguin la vida en el bar, que és el meu moment de pau. Jo tinc un moment de pau durant el dia, que és quan deixes ni a l'escola, m'assec en el bar, fer un cafè i llegir diari, i vull pau i que no m'emprenyin. També això ja és un top, però m'emprenya molt quan la meva taula està ocupada. Ah, és d'aquells que a més tu ja no demanes un cafè. No. La cambrera sap perfectament d'allò que vols. Miu, lo de sempre, i li dic, sí. Ah, puc dir una cosa que això no m'atreveix a dir-ho mai. Me posa molt nerviós, també. Clar, això no li pot dir perquè ja en aquest moment ja temporarà. Però per què la Guàrdia Civil, sempre que t'atura, te diu caballero? O sigui, jo crec que la Guàrdia Civil són l'únic gremi, són les úniques persones, a tu te deuen dir senyorita, si t'aturen, senyorita i caballero. Per què? No ho puc aguantar. No ho digueu, que o sigui, ja estan de mal cos abastament, perquè quan un guàrdia civil t'atura, com a mínim surten 100 pounders de sanció, a més no me diguis caballero. I si pot ser, tampoc no me digueu crac, màquina o figura. No t'agrada que te diguin màquina? No. Jo des de Nadic Bisbal he de dir que en Joan Ferrés i jo, quan arribam a hores baixes, els migdies a IB3 Ràdio, sempre deim com estan i són màquines. Si feis res de tot això, deixeu-ho de fer perquè crispau i escalfau molt l'ambient del personal.